Benvinguts i benvingudes a TV Cabrera. Avui tornem a convidar a l'Associació de la Gent Gran de Cabrera de Mar i és que ens explicaran les activitats que ja han fet, les que falten per fer i una xerrada molt especial que també ens faran després aquí 5 cèntims. I hem convidat a la Carme Martí, al Jesús Marcet i a la Conxita Ferrer. Benvinguts. Hola, bon dia. Gràcies per convidar-nos. Qui comença a explicar-me el que ja ha passat? Jo, Jesús Marcet. Molt bé. Doncs el que ja ha passat recentment, el mes de desembre, el dia 20, vam fer un berenar molt bo amb torrons selectes i vam quedar molt ben acabat el berenar. Volíem continuar però ja se va acabar el berenar. No hi havia més, ja per menjar? No hi havia més. Posteriorment, el dia 31, vam fer la festa Cap d'Any. I la festa Cap d'Any doncs, es va fer un menú molt bo i posteriorment el ball. I va ballar qui va voler, jo per exemple no, i vam acabar molt cansats de ballar. O sigui que esperem que vingui el pròxim festa de Cap d'Any, aquest any 26, i acabat de l'any passat. I ja s'ha acabat. L'any passat ja és el que hem acabat de fer. Jo el que veig és que sou molt fiesteros, entre els berenars, els balls... Sí, això ens agrada, I hem de puntualitzar que el dia del berenar de les Torrons va ser que va caure una tromba que vam dir, ens quedarem sols aquí els que hem organitzat. I no, va començar a venir la gent mig xopa, amb els paraigües i tot això, però allà com... Valia la pena, escolta. Home, clar, amb els torrons, no? Valia la pena, sí, berenar així. I què teniu preparat? Doncs mira, ara vam fer una calçotada que vam anar a les Plugues de Francolí, a Tarragonès. I molt bé, va ser una cosa molt maca, perquè també vam anar a les grutes de Coves de Font Major. Una visita increïble, molt llarga, quasi 500 metres de llargada. Jo feia anys que havia anat, però no era com ara, perquè hi havia llum, molt maca. La gent ho va passar molt bé. Passa que casa una miqueta, perquè has de caminar, però bueno, amb bastó, com sigui, feies endavant. I si no t'agafes el del costat, que t'aporti. Clar que sí. Després vam fer un dinar molt bo. Vam fer una calçotada d'aquí t'espero. Havia de tot. Calçots, llonganissa, cansalada, xai, de tot. Escarxofes, molt bé. Van quedar... no faltava l'allioli, fet a mà, que estava molt bo. La crema catalana, perquè va de tancar. I després el vi, el cava, l'aigua, el cafè i les gotetes. Les gotetes no poden faltar mai, No sobre taula sense gotetes. I després, acabant això, vam anar a donar una volta per Montblanc, que ens va encantar. Escolta, jo ja ho coneixia, però no vam mai de tornar a recordar coses d'aquestes. Vaig passar-ho molt bé. I cap a casa. I ara teníem preparat, pel dia 14 de març, una xocolatada amb xurros, que vam fer-ho aquest any, vam fer-ho ja, l'any passat vam fer-ho. Molt bé, preparant totes les taules, les preparem, i passa que hi ha molta feina, perquè qui té que remenar el xocolata, escolta'm... perquè vosaltres ho feu bé, és la xocolata que la feu amb llet, no la de Teta Bric, no? Xocolata de veritat. No, la ben feta. I després portem els xurros de Premià, penso que és, i tot calentet, tot, de fàbula. Hi ha molta germanor, perquè tothom vol seure al costat de l'altre, això, les taules llargues, i ho passem molt bé. I això es farà el dia 14 de març. Tots els actes normalment els feu al Castellet, oi? Sí, perquè estem més acollits, perquè per anar a dalt ja ens agrada a dalt, perquè és gran, però és queda desengelat. Sí, aquí estem més a casa, saps? I perquè en el Castellet tenim a disposició la cuina, la rentavaixelles, vull dir, tot més a mà. Sí, és més còmode. No tenim res. No, i que estem acollits. I després estem preparant pel dia 24 de març, ja ho tenim tot embastat, és per anar al dia mariner de Cadaqués. Una visita molt maca, passa que hem de sortir d'hora. Sí, perquè clar, arribar a Cadaqués ja porta el seu temps. A les 7 del matí. Però a les 7 del matí tampoc és tant d'hora, em pensava que em diries que sortiríeu a les 5 del matí. Doncs mira, farem una volta amb el vaixell, direcció a Cadaqués, arribarem aproximadament allà a la 1:30
i tornarem, això dura 1 hora i mitja el vaixell, i llavors quan tornem ja anem cap a Roses, amb el vaixell l'altra vegada, i anem a dinar a l'hotel. Bufet lliure, cada un que mengi el que vulgui, que tingui més gana, que mengi, i el que tingui poquet, escolta, és el seu problema. I després tenim una sobretaula, una visita al Castelló d'Empúries, donem una volta, i està molt bé, escolta, ho passem molt bé, perquè com que hi ha molta unió entre la gent, doncs mira, un explica una cosa, l'altre explica altra cosa, i mira, anem passant el dia. I quan arribem cansats que no podem. Jo el que no em canso de repetir és que qui ens escolti i no sigui soci pot venir igualment. Clar, sí, Sempre. Passa que el soci té una mica de benefici, no gaire de diferència, No. Però almenys ja que hi hagi una mica de... Que valgui la pena fer-se soci, exactament, clar que sí. Exactament. No estem oberts a tota la gent gran que vulgui venir de Cabrera, que vulgui disfrutar de les sortides, vull dir que nosaltres no ens tanquem. Pot participar tothom. El que passa que, clar, si comencen a fer comptes, els hi surt a compte fer la quota. Clar. Perquè són 20 euros a l'any. Clar, el que diem gent gran, a l'associació s'hi pot aportar la gent a partir de 18 anys. Exactament. Però passa que, passa que la gent es pensa que quan té 65 anys és massa jove. O sigui, esperen tindre 80 anys per apuntar-se, això no pot ser. No, home, no. Con activitats i coses, perquè s'ho passen molt bé, ens ho passem molt bé. Clar, perquè, hem de conviure tots, els més grans, els més joves, de tot. Bueno, és que és experiència. I el que pot explicar algú de 80 anys a algú, encara que en tingui 18 o que en tingui 60, són coses que t'aporten sempre. I el de 18 pot explicar coses que també aporta. Que dius, penses, ostres, aquest tan jove que és, ja arribaràs, ja. Clar, sí. Però bé, mira, ho passem força bé, tenim una mica de feina els de la Junta perquè hem de preparar taules i hem de fer moltes coses, però ho fem a gust. Bueno, clar, si us agrada fer-ho, i després la gent ve i està contenta, doncs és una satisfacció que la feina es queda... Ho passem molt bé, escolta. Hi ha excursions que tenim, overbooking, que hem de tenir llista d'espera, i n'hi ha excursions que no tenim tanta gent, però és igual. No se sap mai la que pot ser amb més èxit de la de menys, però unes compensen per les altres. I com que la gent s'ho va dient, hi ha gent que, és això, que no són socis i li diu un soci, doncs vine, no sé què, s'apunten, doncs mira, ens ho passem bé, perfecte. I ja està, fent comunitat, que és important, no? Jo he apuntat com sòcia a la meva cuidadora. Ah, mira, molt bé. Jo tinc 87 anys, la meva cuidadora té 60 o 6. No sé exactament. Però és igual, aproximadament, sí. Més jove, sí. I molt bé que veia també. Clar, home. També s'ho passa bé. És russa, molt bé. I també bé amb els catalans. Clar. Això ha de ser. Home, també, o sigui, cultures diferents també ens aporten coneixements i històries i vivències diferents que també està molt bé. Però la diferència d'edat ja la veus, entre ells dos i jo, vull dir que la diferència està, i la Mar va bé, vull dir, l'experiència d'ells amb la meva experiència ens complementem i perfecte. Jo soc de la Quinta d'ell, Sí. Vam fer la mili junts. Vau fer la mili junts, això està molt bé, Conxita. Molt bé, senyora. Sí, senyora. Llavors ja anem... abans d'això hi ha la xerrada que la deixarem pel final, que ens estendrem més. Llavors tenim programat per al maig, del 4 al 8, una sortida de 5 dies a la Cerdanya, que sortirem a les 8 del matí, una hora més prudencial, que fem sempre... En totes les excursions sempre fem 2 parades, una al Pla de l'Avellà i l'altra aquí dalt al Castellet. Per recollir, no? Amb una diferència d'un quart d'hora més o menys, no? I bé, molt bé. Llavors, el primer dia anem de la Cerdanya a la Molina, anem a Llívia i Puigcerdà. L'hotel està... Ostres, ara no sé ben bé, l'hotel està a la Molina. És un hotel de 3 estrelles que ens han dit que està molt bé, que ho porta una gent molt encantadora, molt atenta i val la pena, no? Llavors, després anirem a visitar Llívia, després Puigcerdà, el dia següent a les coves de Fontrabiuse, jo això sí que no sé, després a Bellver de la Cerdanya, passarem el dia i després al matí i la tarda. El tercer dia és el lloc que més atrau a la gent, és anar a veure el tren groc, pujar-hi, pujar amb el tren groc, no? Ja fan cada conflenc.
que es veu que diuen que és molt maco, que està molt bé, És fet, molt que és xulo. el que atreu més. Sí. Que això fa 2 anys es volia fer per la Setmana de la Gent Gran, els 2 dies que normalment es fan, però per aquelles èpoques està tancat. I aquella excursió ens ha fet molta il·lusió perquè hi havia molta gent interessada, però no ha hagut manera de poder-lo fer a l'octubre, que és el perquè que està, però, no, clar, no està funciona tancat. el tren. Clar. No, perquè es veu que és l'època que fan la seva... El manteniment. Bueno, revisió, el que No, tinguin que, fer. que tanquin i que faci manteniment, Sí, que ja millor. sabem si no, Sí, si no què perquè, ens passa. quan haver-hi lo dels temporals aquests es veu que haver-hi alguna desvetllissada i també van tenir que parar-lo, Clar, o sigui que sí, sí. l'arreglin bé. Val? I llavors a l'últim dia ja anem a la Seu d'Urgell, un poble molt maco, Molt maco, que és és. molt maco la Seu d'Urgell, i anar a veure el Font Solar d'Olleió i després Font Tromeu. Val? Llavors, el 5è dia ja és el dia de tornada, però bueno, visitarem el llac de Matamala i ja tornada cap aquí. Val? Aquí també pot venir socis, no socis i bueno, hi ha habitacions individuals només tenim 2, i hi ha un suplement de 125 euros, però està limitat, perquè els hotels, les habitacions individuals estan... Sí, no els interessa, no els clar. interessa. Però bueno, de moment tenim 2, si hi ha algú que li interessa, però bueno. I bé, és una sortida que fem ara al maig, al setembre, l'última setmana de setembre també farem una altra sortida al Pirineu Aragonès, també de 5 dies, però aquest ja... Bueno, ja l'explicarem. Sí, ja l'explicarem. Però bueno, perquè la gent ho sàpiga que aquí també, a part d'un dia, també fem sortides de 5 dies. Una miqueta més llargues. Home, 5 dies, Déu-n'hi-do, eh? Sí, ja està bé. Home, sí. Sí. Home, i el que trobo molt bé és que no és una sortida de 5 dies i anem allà a la Cerdanya i ja veiem què fan, no, sinó que busqueu sortides i visites que són molt interessants, Sí, però... i que volteu una miqueta el que és tota la Cerdanya, que no us quedeu limitats en un lloc. No. I a més hem de pensar que aquestes sortides estan educades per la gent gran. La gent gran no vol dir que, bueno, gent que no pugui caminar o el que sigui, no. Està adequada perquè, bueno, si hi ha un impediment en caminar una mica, sempre passa el mateix. Jo no puc caminar, m'espero aquí i després me recolliu i els recollim. Però bueno, que sempre són pensades per gent gran, que no són agobiants d'aquell, ostres, que ens matarem a caminar tot el dia i després que haver rebentat. Doncs no. Pensem en aquesta situació, que no són estressants. Clar, que no tenim 20 anys, vull dir... Exactament. El mateix que quan tu vas sol a viatjar, també adeques una mica a cada franja d'edat el que pots fer i el que no pots fer. No, i que a vegades hi ha sortides d'aquestes que la gent va a caminar i es fan unes caminades també, després són gent que estan preparades per caminar. Val? Però aquestes no són especials per gent gran i que no és per agobiar-te ni molt menys. Clar, mira, digues una mica el preu d'alguna o d'aquesta o de la que vulguis perquè la gent vegi la diferència que hi ha entre els socis i els que no són socis. Mira, la de la sortida aquesta és, el soci li surt per 560 euros i el no soci 570. Sí, que són 10 euros. Són 10 euros, tampoc és. Però clar, són 10 euros aquí. 5 euros a l'excursió. Clar, sí que amb 3 coses ja han pagat la quota. Exactament, són 20 euros a l'any, tampoc és una despesa tremenda. Hem passat ara, és el mes del pagament de les quotes i han passat els que passen per banc ja els hi han cobrat i el que no ho paga ell, però és aquest mes més o menys que es paga la quota. I ja està, vull dir... i pot disfrutar de tot. Que a veure, que si no vol ser soci no hi ha cap problema, poden venir. Sí, no, però jo em referia... No era perquè la gent veiés que no sortís a compte ser soci, que no, perquè amb 3 sortides ja s'ha recuperat, sinó em referia que la gent que li faci angúnia de dir, home, jo no sóc soci, clar, què em costarà? Doncs que no, que ho poden provar-ho perquè és molt poca diferència i poden provar si els hi agrada i després ja decideixen si es fan socis o no. És el que passa, que la gent ho prova i diu, doncs mira, me faig soci, sòcia. Sí, em passa completament, molta gent ens està passant. Home, ara ja som 170 socis, no? 170 socis. Hem doblat, ben bé, des de fa 3 anys o així. Hem doblat ben bé. Molt bé. Sí, va haver-hi. El problema és que quan vam entrar nosaltres veníem de la pandèmia, va haver-hi un baixón total. Sí, que la gent també va plegar, Bueno, sí, perquè la pandèmia... No, que se'n va anar. Ah, clar, també, sí, clar. Sí, d'aquest poble. Sí, se'n van anar d'aquest món. Sí. No, clar, entre la gent que va marxar, els que
la por de dir, ostres, ara ens ha costat molt. Jo me'n recordo que al començament d'aquella tot ja estava passat i podia sortir, anaves al supermercat i si s'acostaven gaire Sí. Ara ja no me'n recordo, passa res, però realment era la... Tocaves una barana a les mans. Sí, clar, vull dir... Sí, amb la mascareta. Sí. Dius, ostres, tu... No, va ser una època bastant fotuda. I això, doncs clar, va costar molt. Home, jo me'n recordo que llavors estava la Pepi en el Castellet, va organitzar una excursió. Em penso que es anava a Cardona, a les mines de sal. A les mines de sal. I es va anar amb mascareta. I jo em vaig apuntar i vaig pensar, no, per favor, quina por, anar amb mascareta, a l'autocar i no sé què. Va tan just tots, clar. Sí. I si algú estornudava... Sí, ostres, tots corrents. Clar, sí, és que era una mica paranoic. Bueno, amb raó, perquè, clar, no sabíem tampoc ben bé, no? Què era, i, ostres, això ens va costar moltíssim. Que llavors va haver-hi molta gent que es va donar de baixa, a part dels que van desaparèixer. Era baixa forçosa, no? Sí, exactament. I gent que, bueno, ja va deixar de pagar quota perquè, clar, com que no es feia res, perquè em vaig a pagar. Clar. I hi ha gent que no, que més fills d'ell i van anar fent els pagaments igualment. Vas anar fent activitats que no es podien fer ja. Exactament, sí. Però bueno. Doncs val, si vols passem ja a la xerrada que heu organitzat, que crec que és molt interessant. No sé si es veu el cartell, és molt interessant perquè és aquesta senyora... Després la compartirem al Facebook també. És la Dominga. A veure, fa com 3 o 4 mesos vam anar a una xerrada que vam fer al Consell Comarcal de l'edatisme. I l'última que va fer la presentació va ser aquesta noia. És una noia jove, Ara me'n recordo que jo soc fatal per les edats, però 25, no crec que ni tenia 30 anys. I vaig pensar, ostres, una noia joveneta. I és que explica les vivències de la seva àvia. Perquè ella va estar visquent, no sé si segueix, està visquent, perquè ara està aquí a Catalunya, ella no és catalana, és de fora, no sé d'on, va estar visquent molt temps amb la seva àvia i llavors, arrel d'anar parlant amb la seva àvia de les seves vivències, ho explica amb la imatge de la seva àvia, és aquesta. I és, la veritat, molt agradable, molt agradable. Llavors, el de l'edatisme és una discriminació per raons d'edat, però que ens afecta tant als grans com als joves, per desgràcia, perquè allò de dir, gent gran, també he sentit jo gent gran, és que és massa jove, perquè m'atengui com a metge o com a no sé, és massa jove. I llavors, però al revés també, ets massa gran, tu això no podràs fer. Per què no puc fer-ho? Doncs sí, i si no, on aprendré? Quanta gent ha fet carreres quan s'ha jubilat? I bastant grans, fa poc vaig llegir un que amb 80 i pico s'havia tret la carrera. Sí, i tant, sí. Bueno, vol dir que tenim possibilitats fins ara. El que passa que, clar, t'has d'anar mantenint, has de no de dir, no, jo no puc, jo em quedo a casa, no. Bueno, clar, és que si agafes aquesta actitud no pot ni una persona de 80 ni una de 20. Exactament. O sigui, l'actitud aquesta frena a tothom, no només a la gent gran. Clar. Que inclús no només tu, o que t'ho diguin, no, tu no pots fer-ho, que també pot passar amb un jove, tu no pots fer-ho. A l'escola pot haver mestres que poden dir-li tu no, que no serveixes. No, doncs això no són maneres, no són maneres de dir-ho. Llavors, pot haver-hi diversos judicis socials, diversitat, etapa d'oportunitats, tenir en compte l'opinió i respectar-la, es pot sol·licitar ajuda per les edats, expressar amb honestitat, tenir ganes de viure, fer activitats i socialitzar. Això també fa molt perquè parlar amb uns amb els altres sempre és molt més agradable. Home, sí, i el sociabilitzar ens va bé per continuar vius a qualsevol edat, però clar, arriba un moment que si et quedes tancat a casa, que sí que és veritat que el quedar-se tancat a casa potser presta més que li passi a la gent més gran, però igualment el sortir de casa, relacionar-te amb la gent, amb gent de totes les edats, exactament, de totes les edats, és important. Et fa
ser jove, Sí, o sigui, sí. et fa tenir la teva No ment... penses que tens l'edat que tens, jo almenys, clar. que jo no paro a casa meva. No, i a més puges i baixes a peu, que jo quan... A vegades, ara ja I no li dic, puja escales fins Jo ara a casa seva. Jo ara ja no li dic, però abans parava i deia, Conxita, que vols que et pugi? No, ara ja no li dic, però dius, jope, jo no sé si quan veig aquesta pujada, si em diguessin, vols que et pugi, diria que sí o que no, Arribaries... Ara em costa més ja, Bueno, Home, però escolta'm... Sí. Després hi ha una cosa que és molt curiosa perquè va sortir amb aquesta xerrada de frases dites, Diu, no som el teu avi, o sigui, allò de dir, els nostres avis, no, jo no sóc àvia, no sóc àvia ni d'ell ni del noi, no som avis de quan som avis dels nostres nets o nostres netes, val? No és que és un jubilat, no, què vol dir això de jubilat? No, jubilat de la feina i punto, però puc continuar fent, millor puc anar fent la meva feina amb les petites coses o contribució a la societat igualment. Què vol dir, ets un jubilat? I a vegades més, perquè tens més temps per fer coses que quan treballes no pots. Exactament. Diu, també una altra vegada, són com nens grans. Per què? O infantilitzar. Parlar amb una persona gran com si fos un nen petit. No, jo ho he vist això, i a mi això em posa dels nervis. Ostres, parla normal, perquè som persones... És que de fet hauríem de parlar normal estant els nens. Exacte. Perquè parlar així com si els nens fossin tontos... Clar, inclús els nanos també ho agraeixen. Si tu els hi parles com una persona adulta, bueno, a veure, adulta tampoc, però no canviar el to de la veu. Tu no has de canviar el to de la veu perquè parles amb un nen o parles amb una persona gran, mai. Perquè allò diu, com que són grans, com que no s'entenen de res, doncs mai li has d'explicar com si fos sordo d'entrada o sorda. Sí, és veritat, Sí, és veritat, que aixequen la veu. No sé què. No, parlen normal, com si jo tingués 40 o 20 anys o el que fos. Bueno, normal, és el que diem, vull dir que no fa falta canviar... És que abans es feia això, amb els nens es parlava i a les iaies no senten gaire, no sentim. Clar, però si no hi sents, o sigui, si jo sé que tu no hi sents, doncs quan parli amb tu aixecaré una mica la veu, però perquè sé que tens aquest problema i que haig d'aixecar una mica la veu. No pel sol fet que et vegi una persona gran i haig de pensar que no em sentirà. Això passa. També. Dius, ostres, doncs no. Val? L'àvia i l'àvia són improductius. Per què som improductius? Doncs no, perquè mira, nosaltres estem a la Junta de la Gent Gran i escolta'm, estem fent feina allà que no veus, no? Sí. Bueno, i en aquest cas, perquè esteu posats a la Junta, però hi ha avis i àvies de veritat, amb el sentit dels seus nets a casa seva, que treballen més que quan anaven a treballar fora. Exactament, també tenen feina, clar. I això no és improductiu, no. A més ajuden als seus fills perquè puguin anar a treballar. Clar, sí. I llavors això també, el que dèiem abans de dir, no, com que sóc gran no puc fer. No, jo ho faré, si no puc, bueno, doncs mira, ja haurem que veure com ho fem o com ho arreglem. On arribo? Exactament, però que et diguin, no ho facis perquè ja ets gran. No, deixa'm decidir-ho a mi. Jo vull decidir si puc fer-ho o no puc fer-ho, i que tampoc nosaltres impedir-nos. Dic, no, com que sóc gran no ho faré. No, intento. Si no puc, doncs bueno, mira. Sí, no, i potser no pots arribar fins al final, però només arribant fins a la meitat... Clar, que sigui iniciativa pròpia d'un, de dir, ho faig o no ho faig. Clar. I, bueno, no arriba, pues mala suerte. Ja? Sí, el que passa que realment, jo no sé si la societat abans passava, per exemple, quan tu eres petita, si passava el mateix amb la gent que ja era més gran i tot, però ara és això, no? Com que els que són petits i els que són grans, no sé per quina raó, ja no serveixen. Però llavors ens trobem amb que mires ofertes de feina i busques una persona jove amb experiència. Si té 20 anys, quina experiència pot tenir? Això ja és demencial. Això és demencial, perquè no pot tenir experiència. Clar, i si tinc experiència però tinc 50 anys o 60 anys, no, tu ja no perquè ets molt gran. Bueno, però què quedem? Què voleu? Sí. Bueno, bonito y barato.
Sí, clar. Però, bueno, bonito i barato, però amb coses que no existeixen, perquè no hi ha una persona de 25 anys amb una experiència brutal. Bueno, clar. O sigui que... Clar, una persona amb experiència té un cos i una persona jove té un altre cos, clar. Però, clar, volen un cos econòmic, amb una experiència d'això, però poder pagar menys. Clar, sí. Llavors ja va haver una cosa que em va agradar molt d'aquesta noia, de la Dominga, que explica, diu, va haver una frase que posa vieja, llavors diu la B baixa de vividora, la I independent, la E edat, la J joiosa i la A d'activa. O sigui, va fer un joc de paraules que va estar molt bé. I llavors ja com a anècdota final ens va explicar que ella aquesta noia va fent tallers per tota Espanya, val? I ara ha anat per aquí a Catalunya. I a Sòria li han fet una figura... Que xulo! Sí, amb un banc. Amb la Dominga sentada. Sí, la Dominga sentada. I bueno... Home, això està molt bé perquè vol dir que deixa petja, perquè si no, no li faria aquests reconeixements. Sí, exactament. Jo, la veritat, ens va agradar moltíssim. Jo crec que de tot el dematí, que al final, ja saps tu que aquests tallers a vegades et fan pesats i segons qui et parla, perds el fil. I amb aquesta noia va ser un encant. I amb la Montse i jo, la Montse i jo ens vam mirar i dir, hem de portar Cabrera. Quin dia és la xerrada? Aquest dilluns que ve. Aquest dilluns vinent. El dia 2. El dia 2 a les 6. A veure, el cartell és en castellà, perquè aquesta noia parla en castellà. Ella quan va fer la presentació va dir, primer ho va dir en català, va dir, porto molt pocs dies, molt pocs temps aquí a Catalunya, estic aprenent el català, però ho faré en castellà, perquè clar, la llengua que s'expressa. M'expresso millor i encara no estic acostumada amb el català, val? Però molt bé, la veritat és que va ser molt agradable. Bueno, és que a veure, aquí ens posem en un altre jardinet, no? Però està molt bé que les coses es facin en català. Sí, estem a Catalunya, s'ha de parlar el català, però si hi ha algú que és de fora i no sap la llengua, o perquè no viu aquí, o perquè fa molt poc, doncs si porta molts anys i no l'ha après. Bueno, si porta molts anys i no l'ha après, això ja és una altra història. Això és un altre tema. Però si realment porta molt poc, o realment no és d'aquí i ve a fer una xerrada, ostres, si nosaltres sabem castellà, què importa? Sí, no, és evident, no. Però que a vegades hi ha i clar, jo vull que es parli català i tot el que es pugui fer es faci en català, evidentment, però si hi ha algun cas concret d'alguna cosa que no pot ser, doncs per això, no? Perquè diem, o perquè no en saben, o perquè no són d'aquí, què més dona? Si nosaltres el sabem, no? Si la fessin en anglès i sapigués anglès, ningú diria res. Aquí anem. A l'inglès, perfecte, escolta, ho troba bé. No, i a més, fent tan poc de temps, clar, suposo que fer una xerrada en un idioma que no és el teu, suposo que seria... És molt difícil, clar. I va dir, no, i automàticament va canviar amb el castellà. Però van tindre l'interès d'explicar-ho en català. Primer ho va explicar en català. Això està molt bé, això realment és d'agrair. Jo no sé si dilluns, potser com que sorpresa. Aquesta xerrada la tenim fa 3 mesos emparaulada, perquè quan la vam avisar va dir, tinc molt ocupat els dies, ho voleu per en seguida? Vam dir, no, ens corre pressa, no hi ha cap problema. I llavors vam buscar el dia, ja vam buscar bastant menys cap aquí, perquè, clar, nosaltres vam anar, no sé si a l'octubre o al novembre de l'any passat, i vam dir, bueno, pel març, tranquil·lament, i és que la noia es veu que té un èxit tremendo, perquè estava tot ocupada. Doncs ja sabeu, no us perdeu la xerrada, que serà molt interessant. Home, hi ha una altra frase també que he llegit, no sé on te l'he llegit, que també posa que és arribar a ser vell com tu vols ser, no? Sí. Envellim des de que coneixem cada etapa, no, a veure, quina era la que sí que... En algun lloc l'he llegida... Es deien, envellim des de que naixem. Sí, això és veritat. Envellim des de que naixem, clar, anem passant els anys i hem d'assumir que envellim. No ens hem de preocupar que envellim. El fotut és quan ja no envellim perquè ja no estem aquí. No, això ja... Aquest ja és el toc final. Però deia alguna cosa així com de vieja, o sigui,
la vieja que tu quieres ser, saps? Això era en plan... ser la vieja que tu quieres ser, saps? Allò que no... Sí. No el que et manin els altres, sí, saps? sí. Allò És que aquesta noia té un Instagram i Facebook i va publicant coses molt encantades. Té unes frases molt punyents i està molt bé, molt bé. I és una d'aquestes... Quiero ser lo que soy i punto. Clar, sí, vull dir, és igual. Ni el que em diguin és que tenc que ser, ni no. Soc el que soc i punto. I ja està, ja està. Doncs, bueno, la xerrada, acabem amb la xerrada o voleu afegir alguna altra cosa? No, ja està perquè tot, ja no? està tot. Sí. Bueno, no sé si valdria la pena comentar que estem preparant un dinar pel Castellet pel mes d'abril, estem lligant tot i encara no, però que ja ho anunciarem. L'11 d'abril, no? Sí, a l'11. Sí, l'11 però d'abril. encara estem lligant tot, amb dinar, com fer-ho i tot això. Mira, jo sí que t'agrairia... La gent, on te veu les vostres... doncs els anuncis, on te feu les coses... A veure, anunciem per Facebook, el nostre Facebook de... I com es diu el vostre Facebook? Ai, bona pregunta, de gent gran. Bueno, doncs si posen gent gran de Cabrera de Mar, exactament. els hi sortirà, no? Exactament. Bueno, clar, nosaltres tenim un WhatsApp de socis i sòcies. Bueno, Clar, amb ells tots se'ls hi arriba tota la informació. Clar, fora de no ser soci i sòcia, pengem cartells per les botigues... Però i en el Facebook també esteu al dia i pengeu tota la informació? Sí, totes les... Així la gent que revisi Facebook... Sí, el que passa que, clar, no tothom té Facebook. Bueno, però la gent que tingui Facebook que faci boca a boca. Ei, heu vist que l'associació fan... Sí. I bueno, i penjar els cartells. I suposo que si us truquen i pregunten, doncs també... Sí, el nostre telèfon... A veure, el nostre telèfon... Sí, el nostre telèfon és el 623 292 137. Perfecte. Doncs ja ho sabeu, o Facebook o el telèfon que acaba de dir la Carme, i que no us faci ni vergonya, ni angúnies, ni res. Apunteu-vos, gaudiu de totes les activitats que feu, proveu-ho, i si us hi agrada us hi quedeu, i si no, no hi torneu, no passa res. Vull dir, la veritat és que totes les activitats que hem fet no tenim mai cap problema amb ningú, vull dir, allò que a vegades dius, ostres, pots tenir problema de no sé qui, no sé quantos hem tingut un... No, sempre hem tingut un recolzament per tothom, perquè tothom s'ho passa bé, tenim cura de que tothom estigui bé, content, bueno, com ha de ser. Aquestes coses que s'han... Exactament. I el que vulguis estarà benvingut. Clar, això sí. Contents del que vinguin, escolta'm. Doncs és un plaer tenir-vos aquí, ja ho sabeu, que sempre que vulgueu és casa vostra i... Molt bé, moltes gràcies. I ja ens vindreu a explicar les altres coses que aneu fent. Moltes gràcies. Gràcies. Fins la propera. Adéu. Adéu. Adéu.